tornada al col·le, tornada a la feina, primera setmana rutinària de l'any 2019 i comença bé aquest any 2019 pel Gimnàstic de Tarragona. Ja ho sabeu, un àstic 1, gol de falta directa de Fali cap al minut 60, una acció en què es quedava amb un home menys, un rival directe com el Còrdoba, que és el penúltim de la Lliga. El Nàstic segueix cué de les cueves, deixava amb 10 el Còrdoba i el Nàstic aprofitava per sumar 3 punts que el deixen a 4 d'aquesta possible permanència. Queda molt de camí per davant, en parlarem amb el nostre analista tècnic, el José Cordero, de l'Escola Valls. Tindrem tertúlia avui amb Ivan Moreno, entrenador del Vilafranca, també amb un exfutbolista del planter del Gimnàstic de Tarragona, com és Ivan Cristino, i entrevistarem Salva Ferrer, la gran sensació de les últimes setmanes a Tarragona. Resultats: Granada 1, Albacete 1, Tenerife 2, Elx 1, Extremadura 3, Alcorcón 0, Sporting 1, Saragossa 2, Almeria 2, Mallorca 0, Depor 0, Lugo 0, Osasuna 2, Nàstic 1, i el que dèiem, Nàstic 1, Còrdoba 0, Osasuna 2, Cádiz 1. I atenció, Màlaga 0, Reus 3, el Numancia Oviedo, Rayo Majadahonda de les Palmes, quan enregistrem el programa encara no s'han disputat, déu-n'hi-do el Reus, tot i els problemes que segueix sumant. Classificació que queda de la següent manera: pujarien a primera amb aquests dos partits pendents encara per disputar-se d'aquesta jornada. Granada i Albacete amb 39 i 38 punts. Disputarien el play-off Depor, Màlaga, Osasuna i el Corcón. Darrer equip a salvar-se, l'Extremadura, amb 20. 4 més que el Nàstic. En cas de derrota, el Nàstic s'hagués quedat ja a 7 punts de distància o d'empat. La va tenir el Còrdoba, sort de la gran actuació de Bernabé Barragán sota pals. El Reus, que va fent el conjunt de Xavi Bartolo, insistim, tot i els infinits problemes econòmics, estructurals, jugadors que marxen, no poden fitxar al gener i els tenim empatats amb la zona de permanència. Futbolísticament, a la gespa, quina enveja al Reus Deportiu. La resta, lamentablement, no els acompanya. Escoltem Enrique Martín. Insistim, creiem que el Nàstic va ser just mereixedor d'aquesta victòria, especialment per actitud. A la primera part, al descans, podíem intuir que el partit perfectament podia acabar en empat sense gols. Una jugada pilota aturada va decidir el partit. Una jugada pilota aturada són aquells detalls habituals de la segona divisió, sí, però podria no haver succeït. També podria haver succeït que el Còrdoba donés la sorpresa amb 10 homes si no fos perquè Bernabé va aparèixer. Cert és que Luis Suárez en va tenir unes quantes. Ha de perdonar menys al Nàstic en atac. Tot i així, té motius aquest senyor per arrencar amb una miqueta d'optimisme. L'any 2019, ell també ens feia el seu titular de la jornada. Inicio maravilloso. 2019, inicio sensacional, maravilloso, fantástico. Sí. Y ahora, pues es bueno que empecemos con esta nueva dinámica, con esta ilusión de luchar por este campeonato del 2019, ¿no? Y con esa ilusión hemos partido. Esto es lo que yo les he vendido a los jugadores durante esta semana. Vamos a hablar de esta liga y es importante empezar el campeonato bien. I amb això ens quedem, que és important començar bé, és obvi, i és així, és real. No creiem que fos un Nàstic meravellós, és un Nàstic amb un gran recorregut de millora per davant, i segur que la pot experimentar, gràcies també a l'arribada de reforços, de noves cares. Pipa, Tioner, Pipa en banda, aportant moltíssima projecció ofensiva a l'equip, aquest jugador del planter de l'Espanyol, que no tenia minuts a la primera plantilla, primera divisió. Tioner, un desconegut, mig del camp, aporta físic, aporta múscul al costat d'Imanol. Serà suficient per sumar també fora de casa, per exemple, diumenge a les 8 del vespre al camp de l'Elx? Ho veurem. De moment, la nota de tots dos fitxatges és satisfactòria. Escoltem també Enrique Martín parlant al respecte. Pipa, ya habéis visto, es un jugador que tiene mucha chispa, es muy profundo, ha tenido, no sé si dos o tres ocasiones clarísimas. Me ha gustado mucho Tione, me ha gustado mucho. Es un tipo que maneja bien los tiempos, es un jugador que cuando va de verdad. Y con Imanol hacen una pareja muy, muy, muy interesante, han robado mucho balón. El Ventosa, Sebas Coris, i no va ser l'únic jugador important, també del Moral, almenys important fins ara, o teòricament, sobre el paper, que es van quedar fora de la llista de convocats. Sembla que el Ventosa tenia algun problema físic. Tot i així, estem a l'espera també de les sortides. Han d'arribar noves cares en aquest mercat del gener, que s'allarga fins a finals d'aquest mateix mes. Queden masses setmanes al respecte. I ha de marxar gent. I atenció al dard, literalment, el dard d'Enrique Martín, que per Raúl Alventosa havia de ser el líder de la defensa del Nàstic, i literalment Enrique Martín li ha obert la porta de sortida. Puede salir cualquier jugador de la plantilla.
puede salir cualquiera. A mí me es indiferente. O sea, yo lo que quiero es que la gente que se quede al 700%. Entonces, si alguien está pensando en irse, por favor, que se vaya. Que se vaya. Pero así, ya se lo he dicho a todos, ¿eh? El que se quiera ir, se puede ir. No me vengáis luego que si el míster dice que el míster ha dicho alto y claro que el que quiera va al club, pide permiso y se da la boleta o le da la baja, que se vaya. Pero me da igual cualquiera. Ya vendrá otro. ¿Qué pasa, pues? Ahí va. Pues no pasa nada, ¿no? Pues ya está. Ellos lo saben. Y si Alventosa entiende que se tiene que ir, pues encantado de haberte conocido y nada más. Ves que no torni a jugar, Raúl Alventosa. No ho sabem. Hem escoltat Enrique Martín, tal com heu fet vosaltres, i és clar, i en aquest cas castellà. Escoltem també Fali i Manol. Anava a dir tots dos migcampistes. No, Fali en aquest cas exercint de central, al costat de Mohamed Jeté. Hi ha el golejador, un dels nouvinguts, fa moltes setmanes que el tenim a Imanol, ell ho va avançar al mercat de fitxatges de l'hivern. Tots dos consideren que aquesta és la línia a seguir, més enllà del fet de sumar 3 punts, que també marxen satisfets per la imatge de l'equip contra el Córdoba. Bueno, sí, muy contento por el gol, pero más por los 3 puntos, por ayudar a mis compañeros a ganar un partido y más aquí en casa con nuestra afición. Y nada, esta es la línea que estamos siguiendo estos últimos 4 partidos. Y nada, esto es un año nuevo, hemos empezado muy bien y hay que seguir. Nos aporta mucha confianza para lo que viene, que la segunda vuelta es muy larga y confiamos en arrimarnos a la salvación pronto para estar ahí con todos. Y bueno, este es el camino. Yo creo que hoy hemos dado un cambio importante y yo creo que este es... En esta línia hem de seguir. El que dèiem, Fali i Manol, importants també en aquest 11 inicial. A poc a poc, sembla que Enrique Martín va trobant el seu 11, sobretot en defensa. Encara ha d'arribar alguna cara nova, en principi, en defensa, o cares noves, fins i tot, en totes les línies. Després escoltarem, per cert, també els aficionats del Nàstic opinant al respecte a qui s'ha de fitxar més o on s'han d'incorporar noves cares. Què els semblen les primeres cares que han arribat? En definitiva, també l'opinió del soci del Gimnàstic de Tarragona i aficionat. José Cordero, Escola de Valls, què tal? Com estàs? Hola, buenos días. Quina nota li poses a l'equip? Més enllà de la victòria, que el que compta és guanyar, però no sé quines sensacions et va deixar, José. Bueno, yo me quedaría con la buena actitud, la buena predisposición, la alegría en el campo, las caras nuevas y evidentemente el afianzamiento de un sistema 4-4-2 con dos líneas de 4 y dos hombres de punta. Pero yo no soy muy optimista, me alegro por el triunfo del Nasti y por las alegrías, pero bueno, no puedo coincidir con Martín, es maravilloso, no lo puedo entender así. Nuevas alegrías, una nueva disposición y nueva actitud, con eso sí que me quedo, y con las ganas que tienen de remontar toda esta situación, con todo eso me voy a quedar, y con la alegría de los jugadores de por fin ganamos, pero realmente los números no engañan nunca, y podemos hablar de ellos, ahora lo vamos a ver. Sembla que el dibuix ja s'està establint, el nou dibuix d'Enrique Martín, ens hem allunyat d'aquella línia de 3 o de 5 amb els carrilers, comença a establir-se la línia de 4, amb noves variants, també amb l'arribada de Pipa, que aporta noves coses, José. Sí, a pesar de tener el sistema del 4-4-2, siguen utilizando los carriles, lo cual es lógico, con Pipa y con Javi lo hicieron este domingo pasado, y vamos a verlo en la posición media también, lo vamos a ver cómo se solapan Tiuné y Manol para esas labores de pivote, en la cual pasa a ser una situación de un 4, prácticamente un 4-3-3, pero realmente, bueno, yo quiero decir que el sistema de 4 da mucha más confianza a los jugadores y bueno, pues ahí lo podemos ver, los números son claros, vemos claramente como el Nasti tuvo un 42,7 con un 57 del Córdoba, y fíjate que es significativo que el Córdoba jugó con media hora con 10 hombres, sí. Y aún así tuvo mayor posesión de balón. Es cierto que la posesión de balón no determina el control del partido, ¿eh? Eso siempre lo he explicado. Cuidado con los números, que a veces dicen unas cosas y se refieren a otras, porque el fútbol es rico precisamente en eso, en la variabilidad y en que los controles del partido no significa, la posesión del balón no significa tener el control del partido. A veces se juega con las necesidades de los rivales. En este caso eran dos equipos que juegan al mismo, en la misma
liga. Vemos que los balones perdidos son prácticamente iguales y los recuperados exactamente iguales. Y en la posición, en la máscara anterior, que hemos podido ver cómo teníamos un 39 y un 45 en la posición, mientras que en una área solamente era un 16, ¿lo veis? 44 y 39 y un 16. Eso quiere decir que el Nasti estuvo volcado en el área del Córdoba y que el Córdoba estuvo más replegado a pesar de haber presentado un sistema del 4-3-3. Bueno, aquí vamos a ver la posesión, que es realmente donde a mí más me dice los movimientos del jugador. Vemos un Nasti muy bien puesto, pero vemos cómo Imanol y Tiuné se solapan en el centro, 16 y 5 están solapados en labores de contención y de ofensiva, y en cambio tenemos los dos puntas, 11 y 26, que están jugando casi de media punta y de punta, en vez de tenerlos el 4-4-2, que diríamos académico. Y en cambio, Javi y Pipa, por los estaremos utilizando los carriles con verticalidad. Esto es muy bueno, pero fijaros que prácticamente da una sensación de ser un 4-3-1, ¿no? 4-3-3 o un 4-3-1, pero al final la interpretación del jugador en el sistema pues determina mucha fiabilidad de qué es lo que ha ocurrido en el campo, y por eso a mí me gusta hablar más de la posición media que no de la disposición táctica o de la predisposición táctica inicial, ¿no? Vemos prácticamente como el Córdoba, que sale con un 4-3-3, prácticamente se convierte en un 5-3-2 desplazado, sin equilibrio en la línea. Cuando solapamos las dos, vemos claramente que con un sistema del 4-4-2 inicial, a pesar del solapamiento, incide en una mejor ocupación en los espacios, en una mejor ocupación del terreno, y la interpretación de los jugadores, pues fíjate que Tiuné, que tanto ha gustado a Martín, pues con Imanol se han solapado, no han mantenido el equilibrio en la línea, pero que a lo mejor la situación del juego real les daba esto, precisamente se tenían que ir solapando porque se tenían que ir intercambiando en labores de contención, y ahí fue una labor buena. El no mantener el equilibrio en la línea no siempre va a determinar una mala disposición táctica. Las influencias, pues fijaros que la influencia del Nasti en el carril derecho fue superior, tanto en la primera parte con un 42 como en la segunda con un 43. Evidentemente el lado derecho del Nasti, el carril derecho por el Nasti, fue el mejor, y en este caso fue ocupado por Pipa. Entonces, ¿qué estamos diciendo? Estamos diciendo una cara nueva, una gente con chispa, gente, tanto Tiuné como Pipa, que tanto han gustado a Martín, lo demuestran con los números. Bueno, pues hasta aquí todo lo que podríamos decir. Ocasiones, muchas más del Nasti, y un poco menos las del Córdoba. Ocasiones de gol, bueno, pues vamos a decir que el gol viene como una falta, es una estrategia, un balón a balón parado, una falta que entra magistralmente ejecutada, pero que también podía no haber entrado. Entonces estamos hablando de prácticamente los números nos dicen igualdad, nos dicen que el Córdoba, a pesar de tener un hombre menos, pues pudo hacer algo más. Hay que recordar las acciones y las ocasiones del Córdoba, las actuaciones de Bernabé. Bueno, yo me quedo con la buena actitud de los jugadores, con la predisposición, sobre todo a la primera parte, en la segunda ir a por todas, y que a pesar de haber hecho el gol y de estar con 10 hombres, no se recularon atrás, sino que siguieron intentando conseguir el segundo y el tercer gol. Evidentemente no llegó ni el segundo ni el tercero, pero la actitud era esta, y por eso mi titular es un principio de año con actitud, muchísima actitud. Más que maravilloso, como decía Enrique Martín, esperanzador, podríamos decir, José. Sí, esperanzador, porque se ha trabajado en estas fiestas, hay caras nuevas, la gente quiere hacer algo por el Nasti, y eso es muy bonito. O sea, yo no puedo hablar mal de esta actitud, pero no puedo hablar de que, bueno, vamos a tirar flores, esto es una fiesta. No. Nada más alejado de la realidad. La realidad es que hay buena predisposición, y a partir d'aquí pues empezamos a trabajar, clar. Escolta, tu que treballes també amb l'escola de Valls, el cap de setmana futbolístic, aquest proper cap de setmana ja serà normal, no? Comencem de nou amb la rutina, aquest 2019. Ja empezamos la rutina normal, lunes, miércoles, viernes, y partiditos, y bueno, hay que seguir adelante, o sea, ya las vacaciones se han acabado. I enrere els torrons. José Cordero, escola de Valls, el profe tècnic d'aquí de la tele, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a ti, Sergi. Gràcies al José, i bon any per ell. Avui és un bon dia per deixar de dir bon any, eh? Segurament sí. Va, intentarem no dir-ho més vegades. Ara tornem amb un jugador que és molt i molt important, ara mateix a l'11 inicial del Nàstic, i que va començar la temporada sense gairebé tenir l'opció de somiar en disputar els seus primers minuts amb el Gimnàstic de Tarragona. Que sabeu de qui parlem. Fins ara.
Seguim al Dorsal a la televisió pública al Camp de Tarragona repassant tota l'actualitat esportiva del cap de setmana que ve marcada pel futbol. Segona divisió, després parlarem també del filial Grana, la Pobla, la tercera divisió. Tindrem tertúlia i ara el que tenim és un convidat, ho dèiem, un noiet que està rendint molt i molt bé, que està sent i és la gran sorpresa positiva de la temporada i una de les principals esperances. Abans de saludar-lo, escolteu Enrique Martín, que parla de l'arribada de nous fitxatges, o què passarà amb les noves cares que ja han arribat. Tenen el lloc assegurat? No el tenen? No. Per què? Per culpa de gent com el Salva Ferrer. Escolteu. A la defensa creo que llevamos jugando ya 3 o 4 partidos o 5 los mismos, también se van haciendo. Y bueno, pues ya dije, se incorporará gente, pero Contus, cuidado, que no todo el que se incorpore tiene el puesto asegurado, porque los que están aquí están mejorando. Menudo partidazo ha hecho Momo hoy, por ejemplo, ¿no? O Salva, los que vengan van a tener que sudar muy mucho para quitarles el puesto. O sea que, y yo no sé si me conocéis, pero no regalo nada, con lo cual tendrán que competir, tendrán que entrenar y me tendrán que demostrar que están por encima del nivel que han empezado dando esta gente, ¿no? O sea que no voy a regalar nada. Jo no regalo nada. Jordi Pazos, company de realització, tu què feies al gener del 1998? A finals d'aquell mes, si no m'equivoco, ara em corregirà si no el Salva, va néixer el Salva Ferrer. 21 de gener del 98? 21 de gener del 98. No m'has contestat, Pazos, què feies el gener del 98? No m'ho vol dir perquè segurament portava 40 anys casat i 70 treballant. Doncs va néixer aquell any el Salva Ferrer, que encara no tens? Sí, ja els tens, faràs 21. Sí, faré 21 ara, el 22 de gener faré 21, i tant. No sabies que avui fa 3 mesos que vas debutar amb el Nàstic? No, del partit del Cádiz, no? Pues mira, sí, el 7, no? Va ser el 7 d'octubre. 7 d'octubre, doncs mira, 3 mesos. 2 i 3 mesos. Des de llavors, més enllà d'aquells 5 minutets, substituint diria que Roger Figueres, a les acaballes d'aquell empat, 5 partits seguits jugant-ho tot, oi? Sí, des del partit del Numancia fins ahir, 5 partits seguits. De Martorell? Bueno, de Martorell. Tothom diu que soc de Martorell, jo soc de Sant Joan Samora, d'un poble a prop de Martorell, però jo he fet vida a Martorell tota la vida i vaig sortir del Martorell. Del Martorell? Del Martorell, en aquest cas. Sí, en cas jo seria del Martorell, sí. Tu has jugat a Territorial, amb el Martorell. Sí, a Tercera Catalana, bueno, tinc un ascens a Segona Catalana amb el Martorell, sí, amb 18 anys. Això què era, la 15-16? Sí, tot just fa 2 anys. I com senta pujar a Segona Catalana, amb el teu equip? Pues en aquell moment era el meu somni de llavors. El meu somni era poder jugar amb la gent del meu poble i amb els meus amics, bueno, amics, és que era la gent gran que jo havia vist tota la vida jugar al primer equip del Martorell. I bueno, he anat reciclant el somni, no?, perquè el vaig complir de ben jove i d'aquí he seguit millorant. I et truca l'Adam, una escola històrica, per les 16-17. Sí, em truca jo... Al·lucinant. Bueno, jo ni m'ho esperava. A mi quan em van agafar el director esportiu del Martorell em va dir, ha trucat l'Adam per tu. I jo vaig dir, s'han equivocat o alguna cosa, perquè què anirà a fer l'Adam a veure un partit de Tercera Catalana, a veure un xaval de 18 anys. I a finals d'aquell any ja vaig començar amb ells i, bueno, des de llavors, molt bé. Totes les etapes són molt ràpides. La 17-18 la passes ja a la Pobla. Sí, la 17-18 la passo a la Pobla, començo, diguem, sense jugar, sense comptar molt pel míster, i no sé si va ser el partit del Vilafranca, vaig jugar el meu primer partit com a lateral, i el següent partit es van lesionar els centrals, i em va ficar a central Eduardo Belche en aquell moment, que Rodri estava en el primer equip, i des de llavors, doncs, vaig anar guanyant la confiança del míster, i vaig acabar jugant pràcticament tots els partits. Deies, el dia que em truca l'Adam, no acabo d'entendre com és que em ve l'Adam a buscar a la Territorial. Et va passar amb la mateixa, amb el Nàstic, quan et truquen, quan t'arriba aquesta proposta? Clar, és que jo quan surto a l'Adam, jo en principi dic, ara hem quedat quarts a la Lliga, tindré ofertes, no sé, un central, acabant quarts a Divisió Nord, pensava que tindria ofertes. I va costar tindre ofertes, i quan em va trucar David, vam parlar amb David Comamala i em va donar l'oportunitat, clar, amb igualment, tot i així, no em donaven garanties de que anés a jugar. I això sí que em va sorprendre, jo pensava que seria molt més fàcil trobar equip.
i al final em vaig decantar per la Pobla, n'hi havia d'altres, però com a proposta i com a filial pues, era el més factible que pogués triomfar i no sé, també hi havia la possibilitat de després pujar al primer equip, per tant, bona elecció segurament. El Salva Ferrés és més lateral que central? No sabia dir-te perquè... És que crec que no ho sap ningú ara mateix. És una evolució que he anat fent perquè David Comal em fitxa com a lateral. Després jugo tota la lliga com a central i llavors dic, vale, sí, sóc central. I ara quan el míster em comença a ficar a lateral dic, ostres, em trobo molt còmode també de lateral. Llavors, no sé dir-te, hi ha hagut èpoques de tot perquè, no sé, no sabia dir-te. Dic que la gent no sap on jugues perquè el Nàstic ho estàs fent de lateral. Sí. I... molt bé, no? Bueno, no sé. Sí, què has de dir tu, però t'estàs sentint còmode. Sí, sí, no, no, sí, cada partit em sento més còmode i això és veritat. I cada partit doncs, m'adeixo més les distàncies, que al principi potser em cansava molt, perquè el pas de centrar a lateral els primers partits el vaig notar, la veritat. Però ara la veritat és que arribo als finals de partit bé, fresc, i no sé, en pilota doncs, cada cop em sento millor també. I... clar, Enrique Martín, un lateral amb tanta profunditat, demana que recorri 777 quilòmetres cada partit. Sí, Enrique. Sí, també sempre m'he sentit molt, molt apoyat pel míster i ell sempre m'ha animat a seguir perquè ell veu que sóc una persona jove, amb ganes i bueno, això a ell li agrada, tant si ets jove com no, però vull dir que a ell li agrada la gent que té ganes. I la veritat és que sempre m'he sentit amb molta llibertat, vull dir, amb les consignes clares que ell vol, però amb molta llibertat i amb la pilota també, vull dir. Amb això, en aquest sentit, m'he sentit molt còmode sempre. Aquí a la tele sempre saludem al dorsal a Javier Tebas, l'amo de la Lliga, perquè no ens deixa emetre imatges dels partits de futbol en espais de programació esportiva, en espais d'informació esportiva com és el dorsal 12. Igualment, al Notícies 12 veureu el resum del Nàstic i contemplareu que no apareix aquella acció de la primera part en què Salva es casca una jornada espectacular que per molt poquet Lluís Suárez no defineix. Era l'inici d'aquesta primera, d'aquesta primera meitat. Com ho vas viure? Llàstima que sembla que fem ràdio, que no podem posar la imatge, però la teva acció individual va ser molt bona i tan sols la mala fortuna va evitar que Lluís Suárez la pogués materialitzar. Sí, jo en aquell moment dic sisplau, Lluís, fica-la perquè, perquè la jugada bueno, havia sortit perfecta. No, ni que l'hagués imaginat abans, però... però sí, vaig pensar, doncs, haig de seguir així tot el partit perquè veia que em deixaven l'espai per dins, per trencar per dins, i no la vaig poder repetir, però per l'espai per dins el trobava contínuament i allà trobava força espai. M'he recordat de tu, veient el resum del partit, perquè és el primer que he pensat, no hi ha aquesta acció de Salva Ferrer, llàstima, perquè mereix avui també compartir-la amb els familiars, amb els amics. Què tal el vestidor? Què diu el vestidor, aquest noiet de 20 anyets a punt de fer-ne 21? Que és capaç de protagonitzar jugades com aquesta i de ser estable allà en l'11 inicial i en aquesta defensa que a poc a poc també va agafant regularitat. Bueno, el vestidor al final són esportistes i si la gent veu que un xaval jove ve amb ganes i amb, no sé, treballant i amb intensitat i tot, per molt que després no et surtin les coses, ells sempre t'apoyen. Són gent que hi ha molts que tenen molta experiència en aquest sentit i canvis passar a molt jove segurament i en aquest sentit pues, és que no sé si et diria el 100%, però bueno, la major part de la plantilla sempre m'ha ajudat molt. Perquè, bueno, perquè veuen que puc millorar i ells t'ajuden a millorar, està clar. Seria injust parlar de Salvador Ferrer. Seria injust per tu. Per què? Tu generes il·lusió, generes un plus a l'equip, però donar-te aquest cartellet, col·locar-te aquest cartellet de gairebé haver de liderar la reacció del Nàstic, seria injust i necessari. Sí, seria injust perquè bueno, jo trobo que sempre quan les coses van malament sempre es busca una esperança, no? A dir, ostres, i llavors veuen un xaval jove que ho fa bé i ja tot és Salva. Jo me'n recordo la primera o la segona setmana que vaig començar a jugar, tot era Salva i jo pensava, però és que és ni molt menys és així, perquè és que l'equip, vull dir, jo ofereixo o treballo a la meva part del camp i és que quan vam guanyar contra l'Extremadura o quan vam jugar aquell partit que vam jugar contra Granada, vull dir, l'equip va fer un partidàs en complet. Vull dir. Costa a vegades gestionar-ho? Sí. Bueno, jo és que mai m'havia trobat en aquesta situació, però sobretot el dia de Granada
No sé, jo vaig jugar molt bon partit, o considero que vaig jugar molt bon partit, i no sé, vaig passar una setmana molt, molt agobiat, que després al final vam guanyar contra l'Estrenador el cap de setmana i no va passar res, i la següent setmana vaig entrenar perfecte, com si no hagués fet res, però aquesta situació de veure com tant els mitjans de comunicació com el Twitter i totes aquestes coses en parlàvem massa, no sé, no diré que em va agobiar, però em va descentrar una mica. I això també ara ho agafo com a experiència per als següents cops, que perquè no és ni el primer ni l'últim cop que faràs un partit bo i ja tothom et ficarà en un pedestal. Però la qüestió és intentar treure-li ferro i tu seguir entrenant, que és per el que et dediques. És que deu ser difícil no oblidar que almenys fins ara eres o ets jugador de la Pobla. Sí, sí. Bueno, ho soc. Soc jugador de la Pobla, vull dir, això és una realitat. I estic al Nàstic perquè d'augment doncs estic aprofitant, considero jo, les oportunitats que m'estan donant, però tinc clar que el moment de que hi hagi algú que ho pugui fer millor que jo, o jo no aprofiti les oportunitats que m'estan donant, sé que acabaré baixant, vull dir. Això m'anima a no baixar els braços. Deia Enrique Martín que l'inici de any fue maravilloso. Jo no vull dir el mateix que Enrique Martín, primer perquè Enrique Martín és qui mana i jo no pas, i segon perquè crec que l'equip té molt de marge de millora. Es va guanyar, que és el que s'ha de fer, s'ha superat una final, però no va ser meravellós. Hi ha marge de millora, existeix aquest marge de creixement, sí, i aquest equip ho ha de mostrar. Sí, sempre, però també hem d'entendre la situació, vull dir, estem en una situació lenta i sempre doncs costa en un moment dolent oferir la teva millor versió, almenys tècnicament, d'intensitat, això mai es negocia, però també és difícil en el fet que tu estàs en una situació, doncs, exigir-te tu al 100%. Tu estàs primer a la Lliga i jugues perfecte i triangules i fas tot amb l'equip i tu, pues, la intensitat et surt sola. I jo crec que ahir es va notar aquest canvi de que vam passar per sobre a nivell d'intensitat. Va arribar a semblar que el Córdoba no jugava el que jugava. No, si és que... És com que jo, nosaltres vam marcar el gol i vaig pensar, ara no ens podem tirar enrere, perquè si ens tirem enrere, vull dir, ells ens començaran a tirar pilotes i per molt que estiguin en 10, si ells ja tiren una pilota i el davanter te la guanya, doncs no hi pots fer-hi res. Però és que no vam baixar, no ens vam enfonsar. Els dos pivots, i Manol i Tioner, van estar apretant a dalt sense parar. Tioner és la bona pronunciació? Així li dieu, al vestidor? Tioner o Ust, també li diem Ust, és el seu nom. Bueno, Tioner, Ust, no ho sé, no sabia dir-te la veritat, que si no que t'ho digués, però... Hem de consensuar alguna mena de pronunciació, sí, pel Tioner, Ust... Com, no sé si en francès es diu Tioner o Tioner, no ho sé. Però bé, no? L'adaptació tant d'ell com de Pepa. Sí. No. La veritat és que són dos jugadors super intensos, que és el que, bueno, el que suma dins d'un equip. Tema qualitat també és obvi, però bueno, en Pipa ja sabies, vull dir, és un jugador que ve de primera divisió, vull dir, ve sobrat de tècnica, d'intensitat i... Se t'il·lumina la cara perquè, clar, no deixes de ser un nen, amb perdó, que ho dic en positiu, òbviament, sí, sí, que ara és company d'un jugador que ve de primera divisió. Sí, això deu molar molt. Bueno, jo de Pipa jo ja havia sigut company quan estava a l'Espanyol de petit. Vau coincidir. 3 anys. Sí, I era una mica més gran, clar. No, de la mateixa edat. Ell és la mateixa, la mateixa edat que tu. Sí, ell sembla més gran per la barba. Una mica abans, ha arribat abans. No, però sí, tenim la mateixa edat. Bueno, de fet, crec que ens portem 5 dies i ell no sé si és del 26 de gener o... És més jove que tu, fins i tot. Sí, és més jove, I ell vivia a Esparreguera i jo a Martorell, vull dir, que anàvem a entrenar junts, vull dir... No, jo sempre tinc un molt bon record de Pipa, i quan va vindre aquí, bueno, quan vaig rebre la notícia, jo em vaig alarar, vull dir, a banda que jugués de lateral, del que fos, vull dir, jo tenia una relació molt bona amb Pipa i això et anava a dir, perquè si ara fitxem 14 laterals més i 23 centrals... És el que dèiem, no?, de tocar peus a terra, que potser arriba el dia en què Salva, clar, sí, puntualment, sí, no és titular o no juga el paper que està jugant. No, però a veure, no, això està clar que ho has de tindre en ment, vull dir, tant si estàs al Nàstic com si estàs a qualsevol equip, tu no saps en quin moment deixaràs de ser titular, perquè tu no saps el dia que arribarà una persona, per tant, quan jo vaig escoltar que vindria Pipa, és que dic, però bueno, pren-t'ho amb tota la normalitat del món, perquè és que això et passarà a qualsevol equip, que vingui un jugador de la teva posició, un central, un lateral o el que sigui, vull dir, i has de saber lluitar tu per la teva posició. I mira, doncs ahir vam jugar Pipa per la Pipa d'extrem, jo de lateral, i trobo que ens vam entendre superbé. Vull dir, l'equip, a més, es va veure un equip compacte, en atac, sobretot a la primera part, ens vam fer entre poc i res,
i a la segona sí que potser es va desajustar a vegades, però és que recordo un xut de Pío Baccari després d'aquella segada aquí, sí. Jo, que potser hagués pogut pitar penal, jo crec que no, però bueno, i poca cosa més. Potser riuran a casa teva, però que et coneixen millor. Sembles més gran del que ets quan parles. No sabria quan que jugues també, eh? Amb la careta aquí sense un pèl a la barba, però... Per la manera que tens d'enraonar, de... Són paraules, eh? Després s'ha de mostrar en fets que ho estàs fent, però et veig bastant ben cuinat. Bueno, pues no sé què dir-te, la veritat, però... Estudies, oi? Sí, estudio infermeria. Però no té res a veure, eh? Uh-huh. Una cosa no treu l'altra, però també és molt bona senyal. Què seràs? Infermer, en principi. On estudies? A Barcelona? A Barcelona. Quin curs, ara? Tercer. Et queda aquest i un altre? Em queda tercer i quart, sí. Molt bé. T'agrada? Et veus? Sí. Relacionat amb el món de l'esport o...? No sabria dir-te, la veritat, perquè ara ho estic vivint molt separat una cosa de l'altra. Vull dir, sé que ara mateix ho haig d'apostar tot pel futbol, perquè és la meva, és una passió realment, i és una cosa que està ara, però dintre de 5 anys no, potser ja no hi és, o de 10 anys ja no hi és, òbviament, perquè s'acaba. Sí. És una feina que dura el que dura. I infermeria, doncs, ho intento viure per... No només pel fet de tindre una carrera quan acabi el futbol, o poder treballar de lo que jo vull quan acabi el futbol, sinó ja per tindre el cap una mica activat. Vull dir, no estar sempre pensant en el futbol, per desconnectar també, inclús, però bueno, de moment ho estic sabent portar bastant bé i intentaré fer-ho, seguir no fent així. I ara marxarà, que ha d'estudiar, que és època d'exàmens? Sí, exàmens, ara tenim exàmens, pràctiques d'hospital també, però bueno. Suposo que en alguna concentració aprofites, per anar estudiant. Sí, a l'hotel, i o quan tornem amb el bus, el dia que vaig tornar d'Extremadura vaig estar fent un treball. Vull dir. A Elx juguem diumenge al vespre, 8 del vespre aprofitaràs també, no? Sí, suposo. també, perquè el dilluns sempre tenim classe. És el que ens falta, no? I ja acabem. Consolidar amb un resultat positiu fora de casa, la bona imatge, per exemple, d'aquesta setmana al nou estadi, és a dir, tenir continuïtat en els resultats, encadenar per fi. Sí, i a més ara ens venen partits que hi ha molts rivals directes, s'està... Bueno, el Tenerife vindrà, tenim l'Elx, després vindrà Reus també, bueno, les Palmes, que estan més amunt, però bueno, que hi ha partits, el Rayo Majadahonda també. Són partits directes i ara ve una època de treure punts positius i consolidar-nos i començar a veure, bueno, és que ara ja ho estem veient, perquè és que fa un mes es veia tot molt negre i ara, pues, ostres, ojo, saps? I és així com ha de pensar tot l'equip, tota la ciutat, tots els aficionats, és que tothom ha de pensar així. I és l'única manera de treure les coses, si no... I veient-te jugar i escoltant-te, sobretot, tot sembla una miqueta menys difícil del que podia semblar dies o setmanes enrere. Té 20 anyets, en farà 21, no és de Martorell, com sempre diem, de quin poble, recorda mal? Sant Joan Zamora. Que quedi clar, que Martorell se l'estima molt, però que el seu poble natal és un altre. I apunta maneres, gaudint sempre del futbol, ara al Gimnàstic de Tarragona. Salva Ferrer, que no salva Ferrer. Gràcies per acompanyar-nos. Ara tornem amb la tertúlia, no res, uns instants. Abans, però, escoltem aficionats del Nàstic opinant sobre els nouvinguts i també intuint què hauria d'arribar des d'ara i fins a l'acabament d'aquest mercat de fitxatges. Veus recollides abans de fer la feina guanyant el Córdoba. Fins ara. Un poco más de veteranía, gente contrastada en la segunda división, porque todavía están un poquito verdes. Por lo menos el Pipa viene de la cantera del Español, es un poquito todavía fuerte. Y ahora necesitamos gente con experiencia para que nos tire para adelante. Que este campechat lateral es muy bueno. Según yo las crónicas, es muy bueno de l'Espanyol. Yo creo que aún falta por venir caras nuevas, porque solo con dos fichajes no se remonta lo que está pasando este año. Pero bueno, yo creo que con Enrique Martín de entrenador le podrá meter caña. Algún extremo y sobre todo un delantero, porque aquí tenemos cuatro, pero goles no se suelen hacer. Entonces, altos jugadores, pero necesitamos algún jugador más por línea. Y necesitamos que busquen jugadores que a la afición también les agrade i tingui l'empenta de que puguem sortir de la situació que estem. Temps per la tertúlia grana, la tertúlia del Nàstic. Abans, però, també repassem la tercera divisió, resultats i classificació, perquè ja ha començat el 2019 futbolístic a la darrera divisió del futbol de Catalunya. Granollers 0, Escó 0, Llagostera 3, Pobla 1 i Reus B1, Sant Feliuenc 2B. És una divisió, en aquest cas, gestionada per la Federació Espanyola de Futbol.
Llagostera jugaria la final directa amb 45, marca el playoff al Terrassa amb 39, per sota el Vilafranca d'Ivan Moreno amb 37. Avui Ivan Moreno ens acompanya aquí a la tele, el Reus ve per talta, la Pobla ha perdut força amb 26, Escó per darrere amb 20, zona de descens en principi marcada pel Sants amb 18. Anem a veure les imatges del Llagostera 3, Pobla 1. Tots escriure 100 vegades a la pissarra, no podem perdre el municipal de Llagostera, que sempre és especial jugar allà. 3 a 1, va guanyar el líder, va obrir la llauna Jiménez al minut 12 de partit, era l'1-0. En aquesta mateixa primera meitat, el 32, Marc Medina faria el 2-0, que ja situava el partit molt complicat pel segon equip del Gimnàstic de Tarragona. Tot i així, Cissé, a la segona part, faria el 2-1. Aquí ho veiem, al minut 52. Per cert, la Pobla no guanya fora de casa des del mes d'agost. Tan sols ho ha fet un cop en tota la temporada. Lucas Viale, un nom que us sonarà, a la Galàxia Nàstic, al minut 71 va fer el 3-1 definitiu aquest cap de setmana. Pobla, Granollers, molta sort per aquest filial del Gimnàstic de Tarragona. Ho dèiem, Ivan Moreno, l'entrenador del Vilafranca, ens acompanya avui. També Ivan Cristino, exfutbolista de la Pobla de Mafumet, capital, seu dia, el filial del Nàstic, i ara entrenador del filial del filial, el segon equip de la Pobla de Mafumet. Ivan Cristino, Ivan Moreno, què tal? Com esteu? Gràcies per acompanyar-nos. Esteu molt bé, Vilafranca, vau tornar a guanyar a Sant Boià, sí, en aquest cas? Sí, bon partit, partit seriós. A dos punts del play-off. Em diràs que no és l'objectiu del Vilafranca? No, sí, sí, sí que ho és, sí que ho és. No ho sí que ho és, eh? Sí que ho és, sí que ho és. Ens agradaria acabar a les quatre posicions, en alguna de les quatre posicions del cap d'avançament, que és molt difícil, però per això estem... La dinàmica dels últims tres mesos, aprox, és espectacular, eh? Sí, després d'anar últims la jornada 6, tot ha estat, no?, una dinàmica bastant positiva de creixement en molts aspectes del joc, i com que tenim jugadors de qualitat ens permet anar sumant de 3 en 3 i apropar-nos aquí dalt. Ivan Moreno va ser entrenador, ho sabeu, del juvenil del Nàstic, també de la mateixa Pobla de Mafumet. Ivan Cristino, no vas coincidir amb ell, no, tu com a jugador, no, i com a entrenador, eh? Per poquet, oi? Sí, no per massa. Un any. Un anyet. Molt bé. Tu tornes a competir aquest cap de setmana, no? Correcte. A la banqueta? Sí. On aneu? Mora la Nova? Mora la Nova. Dissabte a la tarda. A patir, eh? Allà, bueno, es treballa, eh? Molt. El que toca. El sud toca patir moltíssim. Sensacions d'aquesta victòria al Nàstic. Deia Enrique Martín, maravilloso. Va ser per tant, Ivan? Sobretot, davant la situació que hi havia, les circumstàncies i contra qui jugàvem, sí, doncs era, doncs, una victòria importantíssima. Clar, quan vens d'on vens i comences l'any contra un rival directe, sí que acaba sent meravellós, eh? Sigui quina sigui la imatge o el rendiment de l'equip, que no va ser dolent, òbviament. Per mi sí que va ser un bon partit, no? Pràcticament totes les lectures que pots fer després del partit són positives, a nivell de joc, a nivell d'ocasions a favor, a nivell d'ocasions en contra, la victòria, 3 punts, patint, no?, i sabent que, bueno, la sort que has de tenir als últims moments també està del teu costat, perquè va tenir una Piovacari, no?, aquella xilena que treu Bernabé molt bé. Segurament l'ambient avui a l'entrenament serà molt més positiu del que ho era abans del partit, i tot això sempre va bé per tornar a dinàmiques positives, i el que necessita el Nàstic és una dinàmica positiva. Per cert, què us ha semblat, Salva? Crec que heu escoltat una mica l'entrevista, eh? Abans d'entrar, és un tio que té el cap a puesto, eh? Bona sí, senyal. Amb el jove que és, ja se'l veu jugant, com decideix, l'actitud, i després parles amb ell i veus com és un xaval, doncs, que té les coses clares, que sap on està, que sap el que toca, i bueno, això és una alegria, ha de ser una alegria per aquí. Tu el coneixies, Ivan? Sí, l'havíem intentat fitxar. Què em dius ara? Quan ell estava a la Dama amb algun company seu, que sí que va venir, com el David Acedo, però ell va estar esperant l'oportunitat d'algun filial que li va sortir la Pobla, i ens havíem enfrontat alguna vegada, el coneixia de la manera de jugar, però parlar amb la, no?, amb tot el temps que he estat parlant aquí i amb tu, no, i la sensació és molt positiva, molt assenyat, explicant les coses molt bé, amb la prudència que toca i amb els peus a terra, i això fa pensar que el seu recorregut serà llarg. És a dir, que Ivan Moreno va estar a punt d'evitar que Salva sigui titular ara al Nàstic, eh? Aquest seria, de moment, la informació que extraiem d'aquest inici de la tertúlia. Té un ull l'Ivan Moreno. No hem d'oblidar que el Nàstic segueix sent cuer, eh? Segueix tenint, crec que són 16 punts, ho dic ara de memòria, i que són unes xifres realment impròpies d'un equip que vol salvar-se. I si ho pensem, que podrien tenir 13 si no hagués guanyat ahir, llavors la situació seria molt més dramàtica. Però tot fa pensar que hi ha hagut algun canvi
i aquest canvi ha de produir en les següents jornades, que em sembla que el calendari és favorable pel Nàstic, ha de produir doncs, anar sumant de 3 en 3 tot el que sigui possible, i al final no ho veus, l'objectiu ja no el veus tan difícil, i aquesta la manera de treballar, ja et dic, avui serà diferent. Recordeu que aquesta setmana tancarem la primera volta i que a partir de la segona l'ordre no serà idèntic al de la primera volta, que vam fer aquell calendari modern, estrambòtic i lògic, segurament, i que provoca que a sobre els viatges siguin una miqueta més cars, perquè, o no, perquè al cap i a la fi depèn de l'horari per poder, en aquest cas, tancar els vols, els equips o els viatges en tren o en autobús. Ivan Cristino, Pipa, Tioner, bé, no? Per ser el primer dia. A Pipa ja el coneixia, és un jugador que coneix la Lliga, òbviament, que vol minuts, que ve amb ganes. Tioner sí que era un moló per obrir, i de moment prou bé, allà al costat d'Imanol. Quan el resultat és positiu, tot ajuda. I veus doncs, això, que l'equip, doncs, sobretot a nivell d'actitud, d'ordre, distància entre línies, doncs, ha millorat, i això va fer que ahir doncs, a nivell defensiu patís menys que altres dies. Sí que davant les circumstàncies que hi ha, doncs, potser a nivell de joc, a nivell de joc ofensiu, doncs, no es generés tant, però bueno, amb la situació que hi ha, el més important a dia d'avui doncs, era seguretat defensiva, que sobretot que no li fessin un gol aviat, perquè sabem que després doncs, costa molt, i això doncs, es va notar positivament. I per fi recitem de memòria la defensa del Nàstic, que això és bona senyal. No és un bon senyal. És senyal d'aquesta rigorositat al darrere que comentava el Cristino. Una estabilitat, no? I quan hi ha estabilitat a nivell de joc i de resultats i dones una mica de temps, és més fàcil poder tenir aquells jugadors que tu estàs buscant. A mi m'agradava més abans l'equip quan jugava amb 4, quan ja estava amb el Gordillo, que jugava 4-4-2, i quan ha tornat és un equip molt més equilibrat, i com ha dit l'Ivan Cristino ara mateix, la distància entre línies fa que tothom es vegi millor jugador, el Tioner, el Pipa i tots, perquè estan més junts, i això, un comportament en equip de tot l'equip dels 11 jugadors fa que tothom ressalti positivament, i en aquest sentit doncs, bueno, és més fàcil veure els aspectes positius dels jugadors. Abans escoltàvem alguns aficionats que ens deien hem de fitxar alguna cosa al davant perquè ens costa marcar gol. És gairebé bona senyal quan la gent parla dels de dalt, perquè significa que darrere l'equip comença a funcionar. Encara s'ha de reforçar aquest equip, Ivan. Consideres que segueix experimentant mancances importants? No sé si a totes les línies, gairebé. No, probablement un extrem sí. Perquè el darrer cop que vas venir ja ho vam parlar, que havia de fitxar el Nàstic, que no havia de fitxar, i realment extrem. Algunes coses ja han arribat. A nivell de davantera té una davantera... No tots els equips tenen la davantera. A mi sí que m'agrada la davantera, perquè a més una davantera que et dona diferents registres, diferents maneres de jugar. Luis Suárez em sembla un jugador amb un potencial important que es va destapant a poc. Tenim a Barreiro, que potser no està en la seva millor temporada, però ho té a dins. Potser és un bon jugador, està del moral. Potser hauries de reforçar una mica més un central que vingui. Getei de vegades ofereix algun dubte. Fali està rendint aquí a un nivell molt alt, potser, ja et dic, algun extrem perquè pugui posar més pilotes amb aquests bons jugadors que tenim davant i algun central. Si no hi ha cap sortida de l'equip, a veure què passa, doncs serien benvinguts. Sorties n'hi haurà, Escoltàvem abans Enrique Martín, que deia quien quiera irse ya sabe que tiene la puerta abierta. Feia referència més a Raúl Alventosa, que havia caigut de l'11 inicial, bé, de la convocatòria fins i tot, no era l'únic pes pesant que no va entrar a la llista, tampoc Manuel Moral, Sebas Coris. En fi, que encara hi haurà molts moviments i anirem explicant al web, al Notícies 12 i aquí al Dorsal 12. És possible la salvació? O segueix sent tan i tan i tan complicada com quan vam tancar el 2018? Ho dic perquè només és un resultat, una bona sensació de 90 minuts, però clar, és que diumenge vas a Elx i la final de Còrdoba és tan o més important com la final d'Elx, en aquest cas, el Martínez Valero. Sí, ahir és una victòria que t'aporta il·lusió. Il·lusió i veure que no estàs tan lluny. Perquè si no, doncs això, com deia l'Ivan, tornes una altra setmana, si no guanyes, a estar molt lluny, psicològicament, no és tant pel fet de resultats o de dinàmica, sinó és això, psicològicament veus que estàs molt lluny, i que veus que no estàs tan lluny, que s'esperen fitxatges, que hi ha un marge de millora, que veus que pots competir bé contra qualsevol equip, i per què no? Clar que sí, per què no? A mi em genera més esperança veure un Còrdoba
amb una proposta tan escarrancida com la d'ahir que fins i tot la bona imatge del Nàstic. És a dir, que potser estarà més barat del que ens pensem salvar-se a segona divisió. O menys car. Hi ha molts equips per aquí baix, i amb el calendari que, com deia abans, que té el Nàstic, anar sumant de 3 en 3 o agafar una dinàmica positiva de 2 resultats bons, et deixen fins i tot amb marge de poder-ne tenir algun de dolent, però quan abans s'enganxi, més marge tindràs més endavant, no? Quan hi hagi la guerra aquella dels 2 partits. Quan més equips hi hagi, millor pel Nàstic, perquè això farà que tothom vagi amb una guerra, nervis, tensions, males dinàmiques, i aquí és on el Nàstic s'hi pota. I està clar, cada vegada que juguis contra un rival directe, serà una final, a vida o mort, i no serà un tòpic, serà real. Bueno, és que és així, però quan no és directe i és un rival com el líder que va venir aquí al Granada i fas un molt bon partit, aquests partits també reforcen, no?, la teva manera de fer i el que estàs treballant últimament. A veure si, no?, aquests bons partits, ni que no siguin amb victòria, amb aquests que són amb victòria, fa que el fet d'anar a ells, a Tenerife, a Majadahonda, a Les Palmes, aquests partits que venen després, et permet encarar-los d'una altra manera, sobretot a nivell mental, que és... Ho és tot en el futbol. Aquí ja sabeu, no seguim l'actualitat del Reus Deportiu. En qualsevol cas, felicitats Xavi Bartol i companyia pel 0-3 a la Rosaleda. No té explicació el cas del Reus. Futbolísticament parlant, no té explicació. No, sembla que no, que futbolísticament quan tu tens un nivell inferior al que tenies abans, doncs treure un resultat com el que va treure ahir, doncs no és normal. Però, bueno, el futbol és així. A l'hora de competir, doncs, té jugadors aptes i qualsevol partit, doncs, pot fer, doncs, això, que treguis punts, que treguis resultats. El futbol té aquestes coses. Que desapareixem, que no desapareixem, que marxa a mitja plantilla, que no podem fitxar, que no cobrem, i guanyen 0-3 a la Rosaleda. Són aquelles coses que ens reconcilien, amb el futbol. És que el futbol és meravellós, no? Ho deia Bocadín Bostol, no? Que futbol és futbol. Al final és que no saps com ho pots explicar, que passin aquestes coses. Els processos mentals, no?, que passen pels caps del jugador del Màlaga i que passen pels caps dels jugadors del Reus, fa que arriben a un partit, es provoquen una sèrie de situacions i marxen guanyant 0-3. Té un mèrit enorme per aquí els jugadors, l'entrenador i el cos tècnic del Reus, perquè preparar aquestes situacions no és gens fàcil. I és que és de xapó. Això és viable a llarg termini, d'aquí al juny? Té opcions el Reus de salvar-se? Sí, clar que té opcions, però com tu dius, doncs és un partit. Cada setmana serà així? Es podrà preparar igual de bé tots els partits, poder competir igual de bé? Això no acostuma a ser així. La veritat és que no acostuma a ser així. Ja veurem com ho gestionen, perquè quan hi ha factors externs, doncs no és fàcil, però bueno, ja es veurà. No ho veus massa clar, Ivan? Clar, és el que diu ell. Complir algun partit està bé a la llarga. És molt complicat de gestionar aquestes sensacions, perquè hi ha jugadors que necessitaran els diners. Hi ha jugadors, em sembla que ahir hi havia 6 jugadors del B, que en principi poden solucionar un dia, fer un partit un dia és més fàcil que fer-ne 5 vegades un bon partit, que és el que necessitarà a la llarga el Reus. Tant de bo se'ls arregli i puguin competir fins al final. Per cert, estirar orelles cap al Nàstic. El Reus B, tot i els problemes, part alta de la tercera divisió, se salvarien amb escreix, més a prop de dalt que no pas de baix, i el Nàstic aproximant-se a la part baixa. No patirà el filial del Nàstic, estem segurs, però s'està allunyant de manera gairebé insalvable de les places de promoció d'ascens, i el projecte econòmicament parlant del segon equip del Nàstic és... prou important com per exigir, malgrat la joventut, de qualsevol filial o equip vinculat, com és el cas de la Pobla Mafumet. Anem acabant, Ivan Moreno i Ivan Cristino. Alguna cosa fitxarem, potser, de Reus, no? Es parlava de Villanueva, hi ha jugadors interessants, jugadors que s'han desvinculat. El Nàstic ha d'anar a la seva, ha de buscar on es pugui buscar, tothom, òbviament. Evidentment, si queden al mercat, el que s'ha de fer és intentar aprofitar aquestes possibles opcions de jugadors amb un bon nivell, que el que faran és pujar el nivell del teu plantilla. Ivan Cristino, molta sort a Móra la Nova aquest cap de setmana, a segona catalana amb el filial de la Pobla. Ivan Moreno no la necessita, però sort també, encara aquest cap de setmana on jugueu.
A casa? Anem al camp del Reus. Al camp del Reus, bé. Ostres. No, ve el Reus a casa. Ah, ve el Reus diumenge a les 12:30. Genial, perquè jugaran amb l'infantil, gairebé. No pensis, mira el Màlaga. Ja avisa, eh? No serà fàcil aquest Vilafranca Reus bé. Gràcies a tots dos per acompanyar-nos. Amb ells hem tancat aquest primer Dorsal 12 del 2019. Va, que tornem dijous amb el triple, dissabte en directe a Vallsalou, aquí a TAC 12, a Lliga EVA, i cada dia, com sempre, al Notícies 12 i al nostre web, www.tac12.tv. Feliç setmana. Adéu.